Sergi Curto. Sergi Carmona. Som entrenadors de l'infantil A d'aquí Sant Adrià i creadors de la revista Bold Online. Bold Online és una revista 100% de bàsquet, que intentem tocar diferents temes, sempre toquem un tema de bàsquet masculí, un tema de bàsquet femení i un tema de cantera, i a part hem obert una secció nova que és una secció d'entrenadors pel món. Llavors és una revista 100% bàsquet que està a disposició de tothom que li interessi el bàsquet i li agradi, tant a nivell online com algunes mostres a nivell físic. Un dia els dos parlant, ens encanta el bàsquet, és la nostra passió, la nostra vida, i en Sergi em va proposar la idea de per què no començar aquest projecte, i jo des del primer moment encantat, i així, i de cop i volta ens hi vam ficar. La idea és intentar arribar al màxim de gent possible. Nosaltres ho vam enfocar molt amb l'inici de la Copa del Rei, ja que era a Badalona, i vam veure un bon motiu per tocar el tema del bàsquet i el tema de Badalona, però la idea és arribar a quanta més gent millor, intentem fer-ho el més global possible. Sí que sempre intentem tenir un vincle amb Badalona, perquè els dos són de Badalona i estimem la ciutat, però sí que és cert que el bàsquet és universal, a nivell estatal, a nivell europeu, intentem arribar a tothom que podem. A part del bàsquet masculí, sobretot, que també està més cobert, que també ens interessem, però és la nostra idea, no? També donar una mica al bàsquet femení, a la Lliga Femenina Challenge, i poder arribar tot una mica a la formació. Hem parlat del júnior de la Penya, del júnior del Barça, arribar una mica a tot, a lo que ja és conegut i a lo que no s'ha donat tanta cobertura. Sí, encara que soni com a tòpic, la nostra idea és ser una mica diferents del que fa la resta, no parlar tant del dia a dia, sinó intentar fer algunes coses més complexes, més profundes, i que tinguin una temporalitat de quasi 2 o 3 setmanes, és a dir, intentar anar molt més al detall, intentar anar molt més a alguna cosa concreta, tant bàsquet formació, com bàsquet femení, com bàsquet masculí, no només parlant dels grans, sinó arribant a tothom que sembla interessant. El bàsquet tant a Badalona, Sant Adrià, Masnou, tota la zona, tenim gent molt vàlida per arreu del món, i a vegades ho donem per suposat i, bueno, sí, estan allà, però també és important saber com han arribat, què han hagut de fer, com ha sigut la seva història, la seva aventura, i això és el que volem intentar, no? També arribar a tota aquesta gent i que es vegi realment la feina que hi ha. La nostra idea és una revista sempre mensual, i de moment la plataforma que tenim amb més força és la de Twitter, que ens diem Bold Online, Don porta 2 O's i Lai porta 2 E's, i la idea és que sempre trobem per allà la revista això a nivell mensual, i a part estem intentant buscar un format atractiu perquè la gent sigui, una mica sigui això el més divertit i el més agradable de llegir, i que no només sigui un PDF, i això és una cosa que trobem aquest segon número, que el publiquem el dilluns vinent. Molt bona rebuda, tota la gent que ens coneix, molta gent de Badalona, amics, coneguts, ostres, molt divertit, molt guapo, molt xulo, tothom ens pregunta quan surt la següent, què farem, què no farem, ens donen idees, la veritat, que les acceptem encantats, i la veritat és que molt contents, tant per com va quedar el primer número com per la rebuda que ha tingut tot plegat.